Avui hem vingut aquí, a l'Institut Ramon Coll i Rodés, perquè ara a les 4 de la tarda s'hi porta a terme a l'assaig general la preestrena de la visita guiada Un embolic al coll. Es tracta d'una de les activitats que han programat per al 40è aniversari d'aquest institut. Quedeu-vos perquè coneixereu tots els actes que han preparat per celebrar aquests 40 anys i a més veureu un petit tastet d'aquesta visita guiada que us recomanem moltíssim. Mireu. Raquel, 40è aniversari de l'Institut Coll i Rodés. Què heu preparat per aquest aniversari? Aquest aniversari el celebrem durant tot el curs. Vam començar al setembre. Al setembre vam fer un claustre especial on vam presentar els actes que tindríem durant tot el curs i després cada mes han anat passant cosetes, que anem increixendo cada vegada més. El mes d'octubre vam fer un grafit a l'entrada de l'institut, a l'entrada de l'alumnat. Com tenim batxillerat artístic, doncs els artistes de la casa van preparar un grafit. Després, el següent mes, vam fer un menú especial de 40 aniversari al restaurant, que vam tenir molt bona resposta. Normalment els menús que presentem al restaurant els tenim 15 dies i en canvi aquest el vam haver d'allargar. Vam tenir el menú durant 3 setmanes perquè vam tenir molta demanda i durant aquestes 3 setmanes quasi tots els dies vam tenir el màxim d'ocupació. I ara hem començat l'any també forts perquè vam començar al gener amb l'exposició de fotos antigues i actuals. El que hem fet és fer una recerca de 600 imatges representatives del centre d'aquests 40 anys i durant el mes de gener es van projectar 2 pantalles aquí a l'institut, la qual cosa ha permès que l'alumnat del centre els hagi anat veient en repetides ocasions i a les visites que hem tingut també ho han disfrutat i ja que vam preparar tota aquesta feina també ho tindrem el dia que farem una festa pel 40 aniversari. Ara presentem les visites teatralitzades, que per això estem aquí. Aquestes visites tindran 4 passes. En principi comencem ara, avui donem el tret de sortida, i seran 4 dijous i es poden agafar les entrades online. Tenim la informació a la pàgina web. I després de les visites teatralitzades, el següent mes ens ve el producte dolç, que els companys dels ensenyaments professionals van fer la proposta de menú al mes d'octubre i ara ens fan una proposta d'un producte dolç d'inspiració del 40 aniversari. Després, un cop haguem acabat el producte dolç, ve el gran acte, que és el mes d'abril, el dia 17 d'abril. Hem preparat un esdeveniment al qual ja fa mesos que hi estem treballant perquè volem que sigui molt especial i els companys d'Imatge i So estan fent un documental. I aquest documental té diferents testimonis que ens aporten informació verídica d'experiències aquí al centre i realment serà una aportació important que tindrem per al futur, que les persones que vinguin després de nosaltres tinguin aquest documental i aquesta informació, aquesta memòria viva que tenim ara, que possiblement d'aquí uns anys ja no la tindrem tan accessible. Molt bé, un munt d'activitats, però si ens centrem en la d'avui, has dit que és una visita teatralitzada. Qui la farà, aquesta visita? Alguns actors he vist. Sí, tenim un equip molt especial, ens ha fet especial il·lusió compartir aquest moment amb ells perquè treballem molt sovint, ens ajuden en molts actes i realment amb Margura Cultura, que és l'empresa que ens ha portat aquesta activitat i ha dissenyat el guió de la mà de David Barba, una persona també molt vinculada al centre, que això és el que encara ens ha motivat més a poder fer aquest projecte. De la mà d'en David ens han vingut els actors també, que tenim els 3 actors, la Montse, la Judit i en Joan, que ens fa molta il·lusió que puguin fer aquestes activitats i que puguin representar el centre també. Per favor, no, No m'ho diguis, sí que el seu fill ha perdut la clau de la taquilla, no? I que em presenti, em pot dir Feliu, sou l'inspector de... Sí, millor que simpàtic. Sí, perquè això... Número 24 de la taula periòdica. Però vostès ho saben, però tampoc els treu el dret de saber què vol dir. Vostè que hagués pogut dir qualsevol altra bajanada, sí o no? Sí o no? Jo, en acabat d'aquí, tinc un acte molt important a Barcelona. Institut Públic de Lloret, quan el poble creixia i calia garantir. I la votació és molt senzilla com el dreta puja a l'empíric. Joan, l'assaig general ha acabat. Com ha anat això? Doncs un passe molt xulo.
Clar, era la primera vegada que el fèiem aquí a l'espai, vam venir a veure l'espai però no vam fer-ho, hem estat assajant a Can Gallissà totes les vegades i sabíem on havíem d'anar i què havíem de fer i com ho havíem de fer, però no teníem clar què ens passaria i realment ha sortit molt bé, ha anat... A més, està molt bé perquè hem descobert, clar, la primera vegada que ve el públic, com va reaccionant i he notat que va com de menys a més. Comences a entrar en el conflicte que es lia a l'Institut Ramon Coll i Rodés i acaba d'una manera doncs, molt engrescada i la gent supercontenta i rient molt. Montse, tu ets de Margura Cultura, et veiem a molts espectacles però no sempre actues. Com és que avui t'has decidit i has dit que sí? Bueno, doncs, la veritat que me feia també aquest projecte era especialment engrescador per mi perquè vaig estudiar en aquest centre, al Coll i Rodés. De fet, va ser l'any de la inauguració i jo vaig cursar el COU, no? I llavors em feia molta gràcia doncs, això, tornar-hi i des d'una perspectiva diferent. La veritat que bueno, ha estat molt divertit. Espero que continuï sent molt divertit. Judit, un text, sabem que és de Margura Cultura, d'on ha sortit aquest text, i no sé si us l'heu fet una mica vostra, perquè se us ha vist d'una manera molt fresca, no sé si us l'heu saltat una mica el guió. A veure, això no es pot dir, no? Però, a veure, l'ha escrit el David Barba, el guió, i sí, l'hem fet venir una mica nostra, perquè el llenguatge és molt quotidià, no? No faré spoilers, no diré quins personatges som, però que sí que són molts, que en un institut es troben aquests personatges, no? I llavors és com buscar la naturalitat. I llavors sí que hem canviat algunes frases i algunes coses ho hem canviat una mica. I més que ho canviarem, jo crec. Com animaríeu la gent que vingui a veure aquesta visita? Doncs sobretot que passaran una estona molt divertida perquè hem volgut que fora expressament còmic, en el qual no només expliquem qui era el senyor Ramon Coll i Rodés, un personatge, crec jo, molt desconegut a Lloret, sinó que li fem com un homenatge i a més fem un homenatge al centre, a l'institut i a la seva gent.